I a Barcelona ja són 8 les persones que han mort de manera violenta aquest estiu. El darrer ha estat aquesta matinada al districte de Nou Barris. Un home de 47 anys ha mort apunyalat durant una baralla. Durant la nit s'han produït altres 3 baralles violentes que han deixat 4 ferits. La baralla més greu s'ha produït al districte de Nou Barris. Al voltant de les 3 de la matinada, 2 persones han començat una baralla amb armes blanques. Un d'ells, un home de 47 anys de nacionalitat dominicana, ha resultat greument ferit. L'han traslladat a un centre hospitalari on finalment ha mort. Els veïnats estan preocupats per l'augment d'incidents violents. Dia sí, dia no, como yo digo, tenemos lo mismo. No tan fuerte como anoche, pero bueno, ya ha habido varios. Ya ha habido varios apuñalamientos y jaleo cada dia. No ha estat l'única brega violenta de la nit. Al barri d'Horta hi ha hagut una baralla amb diverses persones implicades. També a Ciutat Vella hi ha hagut 2 baralles més amb apunyalaments. En total, 4 persones han resultat ferides i hi ha hagut 2 detinguts. El director de la policia autonòmica reconeix que hi ha problemes de seguretat, però no comparteix l'opinió del tinent de batlia de la ciutat, Albert Batlle, qui abans d'ahir va parlar de crisi de seguretat. Som conscients i detectem és una situació de problema de seguretat vinculat, i si em permet, de problemes de seguretat en plural, vinculat a determinats fets delictius que generen una alta percepció d'inseguretat a la ciutadania. No podem parlar de crisi. Des d'aquest punt de vista, Barcelona no està en una situació de crisi de seguretat. Nos ha preocupado que han habido incidentes graves, casos de apuñalamientos y de homicidios, pero decir que estos son casos esporádicos, que no están conectados entre sí y que en ningún caso creemos que esto vaya a ser ninguna tendencia, ni mucho menos. Aquest estiu ja s'han produït 8 morts per apunyalaments a Barcelona. Des de principis d'any són 15 les persones que han mort de forma violenta a la ciutat. Ja s'ha superat la xifra de tot el 2018. Les universitats estudiaran al setembre si existeixen diferències de dificultat a la selectivitat de les comunitats autònomes. Ho ha anunciat el president de la Conferència de Rectors d'Universitats Espanyoles, que s'ha declarat partidari d'una selectivitat única. Per fer-ho, però, creu necessari que s'implanti un batxillerat únic